¿Qué es responsabilidad social universitaria? Es la respuesta de las universidades ante las necesidades de transformación de la sociedad para promover su desarrollo humano sostenible mediante la justicia, solidaridad, confianza y equidad social, lo cual genera impactos educativos, sociales, organizacionales y ambientales. ¿Y qué hace la UP? En base a los principios de honestidad, solidaridad, libertad de pensamiento y respeto al otro, formamos profesionales líderes con vocación de servicio, íntegros, competentes y con responsabilidad social que contribuyen al crecimiento sostenible de empresas, comunidades, ciudades, el país y el mundo. La responsabilitat social universitària és una nova política de gestió que es desenvolupa per respondre als impactes organitzacionals i acadèmics de les universitats. Es distingueixen tant de la tradicional extensió solidària com d'un mer compromís unilateral declaratiu i obliga a cada universitat a posar en dubte els seus pressupostos epistèmics i el seu currículum ocult. Així que la responsabilitat social universitària no és còmoda, ja que força l'autocrítica institucional. Però és la millor alternativa que tenim per mantenir la pertinència i legitimitat acadèmica enfront de la crisi del saber científic en una societat de risc, així com de decadència de l'ensenyança socialment fixada en l'era de les multinacionals universitàries. Aleshores, són quatre tipus d'impactes dels que la universitat ha de gestionar de forma socialment responsable, dividint-los en dos eixos, un organitzacional i un altre acadèmic. La responsabilitat no ha de confondre mai entre la responsabilitat social universitària i la de les empreses. Una de les finalitats de la responsabilitat social universitària és que orienta les universitats cap als valors d'equitat, inclusió social, els drets humans i cap al desenvolupament humà sostenible. A més, convida i possibilita a generar polítiques i estratègies que asseguren la congruència dels processos de docència, investigació, extensió i gestió de manera adequada, el que dona lloc a una adequada concepció de l'autonomia, enfatitzant la capacitat de prendre pròpies decisions i sent responsable dels seus processos i impactes alhora i atenent a les necessitats de tots. Per altra part, la responsabilitat social universitària crea condicions per a una cultura de l'observació i escolta, pròpia i externa. També genera la transparència i la rendició de comptes tant a la comunitat universitària i la societat en general a la qual es deu, i per últim, permet la integració curricular de la responsabilitat social en forma de model educatiu, programes específics d'ètica aplicada i responsabilitat social i processos avaluatius propis o característics, així com de tècniques i metodologies pedagògiques ad hoc. Han aparegut diversos casos de possible falsificació de màsters per part de la Universitat Rei Juan Carlos. Entre aquests cal destacar el cas de Cristina Cifuentes, l'expresidenta de la Comunitat de Madrid que va dimitir el passat abril. Més enllà del cas de la senyora Cifuentes, han sorgit dubtes amb els estudis realitzats per altres personatges polítics i per com els han plasmat en els seus corresponents currículums posats a disposició del públic en general a través de diversos portals. I també ha hagut polèmica per alguns currículums que han estat modificats per no ajustar del tot o en part a la realitat. Des del punt de vista d'una universitat responsable socialment, quina opinió teniu sobre aquest cas? Aquest cas és un dels abusos més de poder que poden tenir unes institucions tan influents com les universitats. Suposo que des d'aquestes institucions s'està impartint una sèrie de coneixements que doten a les persones d'unes capacitats que podrien beneficiar a tota la comunitat, sent aplicats com toca. Però què passa quan és la mateixa universitat la que imparteix i verifica aquests coneixements? Doncs el que ha passat, que es permet el luxe d'acreditar coneixements a persones que realment no les tenen, a canvi de diners, interessos, el que siga. D'aquesta manera s'està abusant del poder i el que suposo que és una institució social es converteix en una institució d'interessos propis. I d'aquesta manera el que es fa és desprestigiar el nom de la universitat
i del saber en si, ja que si no et pots fiar de qui crea el coneixement, de qui pots fiar-te. Jo crec que les universitats deuen de tractar a tot l'alumnat de la mateixa manera i deu d'haver un control més exhaustiu per a que no ocorreguin casos com aquest. És injust que els alumnes s'esforcen per aprendre i tindre un títol i una minoria poderosa, sense cap d'esforç, obtingui el mateix títol. Això té conseqüències no només per a la universitat en qüestió, sinó també amb els alumnes i professors que poden quedar desprestigiats sense tindre ninguna culpa. A més, també és una manera d'actuar poc ètica que conforma uns futurs professionals incompetents, ja que no adquireixen els coneixements i habilitats que una universitat les ofereix. Per tant, pense que aquest és un clar cas d'una universitat que no està sent responsable socialment, ja que suposa una clara falta de compromís per part de la universitat a l'hora d'aportar professionals responsables dels seus actes cap al món laboral i, a més, no s'està tenint un tracte d'igualtat d'oportunitats dels seus estudiants. Cal destacar que al portal de transparència de la Universitat Rei Juan Carlos es diu que el seu principal compromís és la defensa de la universitat pública com a garantia d'equitat i d'igualtat d'oportunitats. Creieu que estan complint amb el seu compromís? Està clar que no, ja que unes persones amb certs contactes podrien estar adquirint certs títols que obrin moltes portes laborals i socials d'una manera que no és gens lícita, mentre que les altres persones per aconseguir els mateixos títols tindrien que treballar molt més, perdent així temps, diners, que els altres no estan invertint. Per tant, no s'està complint el seu principal compromís, que és la defensa pública com garantir d'equitat i igualtat d'oportunitats a tots els estudiants.